Castelló d'Empúries, municipi natal de mossèn Joan Alsina, ha organitzat diferents actes per recordar la figura d'aquest missioner castelloní assassinat per un escamot militar pocs dies després del cop d'estat d'Augusto Pinochet. El darrer homenatge ha estat una ofrena floral davant del monument realitzat en la seva memòria, ubicat a la plaça que porta el seu nom. Sí, doncs avui el que commemorem és l'homenatge als 50 anys de la mort de mossèn Joan Alsina, que era un castelloní, que era un sacerdot doncs, que estava a Xile i que va ser doncs, assassinat doncs, per la dictadura de Pinochet. I el que volem fer avui és un recordatori, doncs, juntament amb els seus familiars, doncs, també des de l'Ajuntament, per tota l'obra que va fer, no? Que va ser un mossèn que va treballar molt per la democràcia, pels més necessitats, i entenem doncs, que és un llegat molt important. És un exemple a seguir i, com no pot ser d'una altra manera, sent nascut a Castelló d'Empúries, doncs, també hem volgut sumar-nos en aquests actes d'homenatge que s'estan fent arreu del país i també doncs, a Santiago de Xile. A l'acte hi han assistit familiars i amics d'Alsina. Aquests dies, a banda de l'ofrena floral, també s'ha fet una taula rodona amb la participació de Flora Ridaura, activista social i exmissionera a Xile, Jordi Roig, historiador, Lluís Cortada, coautor de l'opuscle en commemoració del màrtir, i Pepe Frías, coordinador de l'Agenda Llatinoamericana a Xile. I també s'ha fet una missa en la memòria del missioner a la Basílica de Santa Maria.